tornar al Liceu és emocionant. Per mesures de seguretat espero doncs, la distància interpersonal, el control dels fluxos de gent, el rentat de mans... Jo vinc amb respecte, però tranquil. Jo confio plenament en les mesures que el Liceu prendrà. Agrair que el teatre s'hagi pres tot l'interès que s'ha pres, perquè realment tots podem gaudir de la música i de la seguretat. Per mi el Liceu és una cosa molt important. El poder-hi tornar ha sigut un dia magnífic. M'he sentit segur i tranquil. Jo no he tingut cap dificultat, ha sigut molt fàcil. Cada un seguia els seus camins, anava al seu lloc, i a la sortida també molt bé tot. No he pensat en les mesures de seguretat perquè he estat pendent de lo que sentia, de lo que escoltava i de lo que feia. La cultura és segura, doncs, si realment es posen els mitjans com hi ha posat el Liceu en aquesta representació d'avui, doncs sí que és segura i el que és evident que la cultura és necessària. Avui per un moment m'he oblidat que duia mascareta i m'he oblidat que fora hi ha una pandèmia. I això jo penso que al final és la màgia de, no només del Liceu, sinó de l'art en general, que és fer-nos oblidar. I per tant, com la cultura és segura, la gent ha de venir, és la manera de continuar vivint.